Hola, soc la Sílvia. Avui fem aquest vídeo per explicar-vos que estem preparant un canvi d'imatge del pack dels nostres iogurts i postres. Com sabeu, l'actual és aquest, que potser en teniu algun actualment a casa. Aquest és el nostre iogurt natural, tan característic perquè durant molts anys ha portat l'estovalla, la vaca, i aquest que veieu aquí és el canvi que farem. Com veieu, doncs, l'estovalla es manté, evidentment, que fins i tot es pot reconèixer una mica millor, la nostra vaca també, i el canvi important és que és més net, i posem imatge del producte perquè s'entengui millor i es diferenciï, com per exemple que no hi hagi cap dubte entre la maduixa i el plàtan. Si voleu també us puc ensenyar, no sé, la crema, que és un dels altres productes que han sofert algun canvi. Un altre dels canvis que volem destacar és que aprofitem les parts de darrere. Si us hi fixeu, doncs aprofitarem aquesta part per explicar que fem marmelades o bé que fem gelats o altres curiositats nostres, com per exemple perquè els nostres iogurts són blancs. Bé, doncs aquest és el que us volíem explicar. Si tot va bé entre la primera setmana i la segona de setembre ja ho podreu veure a les botigues i esperem els vostres comentaris. Gràcies!